Doncs seguim aquí al FAR i com ens agrada fer cada 15 dies, ens agrada contactar directament amb l'Institut de Ciències del Mar, amb l'ICM, per parlar, per debatre, per conèixer el treball que ja s'hi fa i fer aquesta reflexió al voltant de la natura, la sostenibilitat, la recuperació del medi ambient i conèixer les investigacions que es fan en aquest aspecte des de l'ICM, des de l'Institut de Ciències del Mar. I avui, molta atenció, perquè us proposarem segurament el que per molts és una visió diferent de tot el que s'està treballant en aquest camí cap a la recuperació. Obro parèntesis, és que realment s'està treballant en la recuperació. Socialment vull pensar que sí, altra cosa és en altres estaments. Tanco aquest parèntesi perquè avui el que volem conèixer i el que proposem és parlar de la recuperació de la natura des de la natura i amb les eines de la natura, el que s'anomena la gestió adaptativa i proactiva dels recursos marins. I jo crec que per parlar-ne ningú millor que les convidades que ja tenim a l'altre costat de l'ordinador, perquè, com sabeu, aquest podcast el podeu seguir tant per ràdio com a través de les xarxes socials visualment. Per tant, és una entrevista que també podeu no només escoltar, sinó també podeu veure. Deixeu-me començar saludant a la investigadora de l'Institut de Ciències del Mar, la Marta Coll. Marta, què tal? Molt bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda. I moltíssimes gràcies per atendre'ns i per acompanyar-nos. Si et sembla, presento l'altra convidada i a partir d'aquí jo crec que hem de començar definint coses, però deixa'm saludar primer a la Lídia Chaparro des de la Fundació END. Lídia, què tal? Molt bona tarda, també. Molt bona tarda. I ben trobada. Com li deia ara a la Marta, jo crec que primer de tot hem de començar definint conceptes, no? que des del món científic, evidentment, teniu molt interioritzat, però que jo crec que està bé que la gent conegui. El concepte gestió adaptativa i proactiva, molt important, de tots aquests recursos. Marta, com ho expliquem, això? Doncs, a veure, una gestió adaptativa i proactiva és aquella que realment té en compte tot el que és el sistema, no? On està actuant, llavors el que és els recursos que hi ha, tots els seus avantatges i també les seves limitacions, i intenta ser proactiu en el sentit que intenta avançar-se als problemes, o sigui, posar aquelles activitats o aquells mecanismes que ens evitin arribar a situacions on no volem estar en un futur. Jo ho he definit fa un moment, Lídia, no sé si erròniament, i per tant, per això també ho pregunto, és recuperar la natura, entre cometes, des de la natura i amb les eines de la pròpia natura. Sí, haig de comentar això completament cert, evidentment. De fet, l'IPCC, el panell d'experts a la ONU, va publicar ahir un informe que és molt rellevant i parla precisament de la necessitat d'establir tota una sèrie de projectes en base de la natura i per la natura. I per això també s'entén, per exemple, la pesca sostenible. La pesca sostenible seria una d'aquestes metodologies o maneres per arribar justament a trobar solucions basades en la natura, com també pot ser la restauració d'ecosistemes necessaris per al manteniment de molts hàbitats, no? I de moltes espècies de gran interès, no només comercial, sinó de gran interès sobretot pel tema de biològic i el manteniment de la biodiversitat. Per tant, sí, solucions basades en la natura en tenim moltes i és hora de passar a una gestió proactiva, precisament com comentava la Marta, pel que fa a la consecució de la pesca sostenible, però també per conservar molt d'aquests hàbitats que avui en dia estan degradats. Perquè ho entenguem bé i agafant-me aquest exemple que posaves tu mateixa, Lídia, ara mateix, de la pesca sostenible. Per tant, no consisteix, no és tant reintroduir espècies com deixar-ne d'extreure perquè la pròpia natura, les pròpies espècies, es vagin recuperant. Correcte, i funciona per espècies i també per hàbitats. Per exemple, a la Posidònia podem decidir restaurar zones a Posidònia on estigui degradada, tot i que és costós i requereix temps i material. També podem decidir, per exemple, no degradar més la Posidònia i fer tota una sèrie d'accions precisament per no continuar degradant aquesta Posidònia i fer que aquests hàbitats ens conservin en el millor estat possible. El mateix passa amb molts hàbitats de coral·lígen. Aquí sí que potser algunes actuacions, alguna espècie concreta de restauració, sí que seria força més
més viable, seria més a petita escala, segurament, en algun lloc local, i no pas una repoblació a gran escala. Però el que és evident en ambdós casos el que hem de fer és intentar reduir al màxim els impactes que s'estan ocasionant en aquests hàbitats per reduir al màxim la seva degradació. Marta, això significa un canvi important, un canvi transcendent en ja no només el que s'està fent, sinó amb la idea del que s'està fent, en el concepte de com treballem, per què treballem, quins objectius volem aconseguir. Significa un canvi important? Jo crec que sí, realment és un concepte nou. Treballar amb aquestes solucions basades en la natura vol dir maximitzar el potencial que té la natura. No? Quan la natura està en bona salut, ens pot donar una sèrie de recursos i de serveis que no ens pot donar o que no podem gaudir quan està en mala salut. Llavors, com deia la Lídia, aquestes accions estan dirigides a recuperar allò que no està en el seu en la seva plenitud, en el màxim en què nosaltres voldríem veure-ho, i també protegir perquè els ecosistemes i els recursos que nosaltres utilitzem d'una manera directa o d'una manera indirecta estiguin saludables i siguin resilients als reptes que ens enfrontem. Potser estic pensant del canvi climàtic, també, òbviament, del que és la seguretat alimentària, tots aquests reptes que tenim per davant. Hi ha una qüestió que us pregunto i us pregunto a les dues. Això, a partir d'aquí, jo aquí, via lliure per respondre, però em dóna la sensació que el que proposem és deixar de tenir una mirada humana egoista de la natura. És a dir, ens ho mirem tot a mida humana, no? Si portem aquesta conversa en terra, no? Doncs quan hi ha un incendi o quan hi ha pretenem que en 2 anys aquest bosc o aquest espai es recuperi, el mateix passa al mar, quan de fet a mida planetària, a mida natural, doncs 2 anys és res. No? I 15 són pocs, són res també. No? Per tant, interpreto que el que proposem és deixar de tenir aquesta visió humana i començar a tenir una visió més natural, més global. Va, Lídia, vinga, arrenca. No toca a mi aquesta. Jo és que poques vegades tinc una visió humana, crec. És a dir, una visió social sí que la tenc, a la pesca, d'alguna manera ja, ostres, penses en els pescadors i dius, sí, és cert, però ells també estan molt acostumats a fer gestió adaptativa. Però per nosaltres, o almenys el que significa a mi, precisament és deixar d'actuar i deixar d'afectar el mar o els ecosistemes marins, ja és una actuació basada en la natura. La creació de reserves marines, per exemple, 15 anys pot semblar una barbaritat, però és que el Mediterrani es recupera ràpid. El simple fet de que deixem d'afectar una zona, la recuperació d'aquesta zona és, no et diria 2 anys, no ho sé, potser per algunes espècies en 2 anys en tindríem prou, però sí que és cert que molt ràpidament es pot recuperar un hàbitat si deixem de tindre aquestes pressions que l'estan afectant. Marta? Jo tindria una altra visió en aquest aspecte. Jo crec que sí que som egoistes, o sigui, continuarem sent egoistes. Jo crec que l'egoisme ha de passar d'un egoisme individual, on potser uns quants sectors o uns quants actors treuen un benefici molt elevat i molts altres es veuen perjudicats o no en treuen, a ser egoistes en col·lectiu. Dir, a veure com maximitzem el que tenim i el que podem tenir per poder-nos beneficiar tots al màxim. I jo crec que aquí és on l'egoisme es desplaça. Els humans som egoistes en el sentit que necessitem menjar, necessitem una sèrie de benestar i, òbviament, ben centrat en les possibilitats del nostre medi ambient, doncs l'hem de demanar. I hem de ser capaços d'obtenir-lo. El problema és quan no es gestiona bé per poder-lo redistribuir, que tothom sigui capaç de beneficiar-se d'aquest benestar. Sí, i torno a agafar, perdoneu, té molta la raó la Marta, perquè precisament quan estàvem fent els plans d'adaptació al canvi climàtic d'unes determinades reserves marines d'aquí a Catalunya, precisament quan estàvem proposant fer una gestió adaptativa i la necessitat de reduir l'impacte de determinades activitats, ja sigui paddle surf, com caiac, com pesca, com el que sigui. És cert que quan intenta gestionar qualsevol dels col·lectius, sempre hi ha... Tothom està molt d'acord en que hem de conservar el mar, que hem de conservar el millor possible, però sí que és cert que costa que els determinats col·lectius acceptin aquesta necessitat de reduir la seva pròpia activitat per malmetre el menys possible el mar. No sé si m'explico, però sí que
que és cert que en aquest sentit són força egoistes encara. Qüestions que hem anat posant damunt de la taula, jo crec que val la pena anar-nos aturant. Per una banda, visió general, és a dir, deixem de compartimentar, ara no em sé la compartimentar els diferents aspectes d'investigació, les diferents vessants, i comencem a tenir una visió global, entenent que el que afecta a l'entorn, al medi marí, ens acaba afectant a la salut humana, i el que afecta a la salut humana acaba afectant al medi marí, i el que afecta al medi marí afecta també a la terra, no? En terra. És a dir, al final es tracta de tenir una visió global de tots els aspectes i no compartimentar la investigació. Interpreto, Marta. Sí, realment el que nosaltres estem tendint o el que aboquem és per tenir una visió més sistèmica del que és la investigació, però també del que és la gestió, no? dels ecosistemes i dels recursos, en tots els aspectes. Dintre d'un mateix sector, imagina't, no? Parlem de la pesca. Doncs, quan gestionem la pesca, no podem gestionar la pesca des d'una visió de les diferents flotes. Doncs ara l'arrossegament, ara el cerc, no? Ara l'artesanal. Hem de mirar el conjunt, de mirar com totes interaccionen i tenen un impacte positiu i negatiu en l'ambient. I llavors després, si fem una mica, no? Anem una mica més enllà i diem, bueno, i la pesca i alguna més? Doncs la pesca i activitats nàutiques o transport marítim o tot allò que porta a abocar pol·lució al mar. Tot això s'ha de mirar des del sistema. Hem de deixar de mirar les activitats humanes i els problemes que algunes d'aquestes generen des d'una visió sectorial, perquè llavors només tenim una part del puzzle, no? O del que està passant. Del joc. Clar, aquesta és una visió molt científica, que és com s'ha de mirar les coses, però aquesta és una visió molt científica i molt mediambientalista, no? En el sentit de que les administracions sovint, però també els gremis, els oficis, mira, fins i tot les poblacions, no? Els pobles, les ciutats, no? Jo faig al meu poble això i el del costat, doncs el del costat ja s'ho gestiona el seu. És a dir, socialment hi ha aquesta compartimentació que fèiem abans referència, no? I en aquest sentit els científics, que jo crec que és el que s'ha de fer, esteu d'alguna manera intentant convèncer-nos que elevem una mica aquesta mirada, no? Lídia? Sí, bueno, com que jo vaig canviar, si ningú s'arrenca. Ara em toca a mi la pilota. Sí, evidentment, i a més els impactes que rep el mar no és només un. Vull dir, el problema és que són nombrosos els impactes, no? Hi ha com una agregació i a vegades ara s'està acumulant des de la sobrepesca, que és un impacte fonamental i enorme en el Mediterrani, amb el tema del canvi climàtic, amb les espècies invasores, la degradació d'hàbitats, i tot això és un cúmul d'impactes que està afectant, evidentment, per exemple, ben conegut a l'activitat pesquera, pròpiament dit. Però també el tema que ja portem molts anys, i això no és només una visió científica, és sobretot una visió legislativa, perquè està escrit dintre de la normativa europea la necessitat de gestionar des d'un punt de vista ecosistèmic i, per tant, d'integrar tots aquests impactes quan gestionem un determinat hàbitat o un determinat ecosistema. I avui en dia ens adonem que després de tants anys, per exemple, la directiva Hàbitats i d'altres directives europees que estan en vigor des de fa molts anys, continuem tenint gran part dels ecosistemes i dels hàbitats encara en el Mediterrani en mal estat de salut. Per tant, no és una cosa nova, és una cosa que ja es contempla en la legislació, però en canvi no estem avançant en aquest sentit, o no estem avançant tan ràpid com caldria. Aquesta iniciativa que s'ha fet de protegir aquests 500 quilòmetres quadrats, és a dir, tota aquesta àrea, per exemple, parlo ara de casa nostra, davant de la Mediterrània, no seria suficient o no aniria en la línia del que estem explicant des d'aquí, no, Lídia? Em toca una mica aquesta la Marta. Sí, com que és de pesca, la pesca va per tu. Hi ha l'estratègia de biodiversitat que a 2030 tenim com a objectiu a la Unió Europea precisament de protegir el 30% dels ecosistemes marins, dintre del qual aquest 30% ha d'haver-hi un 10% d'àrees marines completament protegides, perquè actualment estem molt lluny encara d'arribar a aquesta protecció. I una de les coses que nosaltres simplement sempre demanem, de les àrees marines protegides, és que
encara estem molt lluny. Realment, si analitzem quina és la zona realment protegida en el Mediterrani, crec que no arriba ni a l'1%. Tenim la xarxa Natura 2000, que ocupa un 8%, i després tenim altres tipus de reserves marines que s'han creat, però la majoria d'elles encara no estan ni ben gestionades o no totes les activitats que les malmeten o que malmeten el medi d'aquestes àrees marines estan protegides. Per tant, encara tenim molt a fer en avançar en aquest aspecte, sobretot tenim present que tenim el repte de 2030 un 30% protegit. I una de les causes que nosaltres demanem precisament, i que és part d'una investigació en la que ha estat la Marta molt involucrada, és determinar ecosistemes marins vulnerables en el Mediterrani, a la nostra costa, en el Mediterrani occidental, i hem determinat una zona que podria ser molt profitosa per establir una zona de recuperació pesquera. Vull dir que encara avui en dia hi ha moltes zones amb ecosistemes marins vulnerables que es podrien declarar zones protegides i així d'aquesta manera contribuir a la consecució d'aquest objectiu. Hi ha un concepte que també s'ha parlat, Marta, i que jo crec que és molt interessant, i és el concepte que, dèiem, l'oceà és capaç de recuperar-se, de regenerar-se, quan està en bon estat, ell sol va fent. El va fent, ho afegeixo jo, és perquè ho entenguem tots. El problema és que la visió social que tenim és que l'oceà està fotut. I el Mediterrani també. Entenc el Mediterrani com a part de l'oceà. Tenim un únic oceà i el Mediterrani forma part d'aquest oceà. I el Mediterrani també està cardat, que dirien a Girona. Per tant, la capacitat que té de recuperar-se, fins a quin punt ens en podem refiar? Sí, és clar. Com pitjor estan els recursos, com menys quantitat d'animals i plantes i vida tenim al mar, doncs menys capacitat tenim de que els ecosistemes tinguin en bona salut i, per tant, si arriba un any que, com passa a terra, que és un mal any per les espècies que es reprodueixen al mar, i nosaltres diem que hi ha un mal reclutament i no hi ha tants petits, doncs clar, si arriba un any així i els animals i les plantes estan en bon estat, doncs bé, mira, és un mal any, no? L'any següent tindrem una mica menys, però el següent ja tornarà a funcionar. El problema és quan aquests mals anys arriben en condicions límits de moltes espècies i dels ecosistemes. Aquí és quan realment podem arribar a patir el que nosaltres diem canvis de cicle o canvis de règim, on ja les coses no es recuperin. El Mediterrani ha patit en alguns aspectes, alguns canvis de règim, però sí, com deia la Lídia, és un mar molt resilient i amb una capacitat de recuperació molt gran si es deixa recuperar. Arribarà un moment on segurament algunes espècies o algunes característiques històriques no les recuperarem i per això els científics tenim l'obligació de dir-ho, de dir, escolta, ens estem acostant, ens estem tentant a la sort a vegades. Per tant, cal tenir aquesta visió, per cert, una visió que no està extesa al món de la ciència, o almenys sembla que no estigui de moment extesa al món de la ciència. És a dir, tenim avui aquí la sort de poder parlar amb dues persones, la Marta Coll i la Lídia Chaparro, que tenen aquesta visió de conjunt, aquesta visió holística, aquesta visió de donar-li l'oportunitat a la natura. Però crec, no sé, pregunto, això també s'hauria de fomentar amb els nous científics, ja no només amb els que hi són, sinó amb els nous, que entrin en aquesta visió de la natura, no? Marta? Sí, òbviament, a veure, tot avança, tot canvia i òbviament la ciència també, llavors en aquest aspecte tenir gent que és capaç de veure els problemes des d'una perspectiva més integrada, doncs, òbviament, és necessari. Això no vol dir que no siguin necessaris els especialistes que miren determinades coses amb molta profunditat, perquè és la visió conjunta i la combinació d'aquesta especialitat i amb la capacitat de veure les coses en el seu conjunt el que ens fa avançar. Jo el que sempre dic és que aquí no sobra ningú, sinó que calen moltes mans i moltes visions. El que sí que voldria dir és que el que és molt important, que quan veiem les coses des d'una perspectiva de l'ecosistema, el que hem d'adonar-nos és que no tothom pot maximitzar el guany i pot maximitzar les expectatives que té d'un ecosistema. O sigui, els pescadors, òbviament, volen pescar i pescar al màxim. Els turistes volen gaudir al màxim. Els
el transport marítim vol tenir el màxim d'activitat i tot això no és possible. O sigui, quan tu mires des d'una perspectiva ecosistèmica t'has d'adonar que hi ha uns compromisos i jo crec que aquí és on realment estem encara molt lluny. Hem de ser capaços d'adonar-nos que necessitem aquests compromisos i hem de començar a mirar quins són els compromisos i la seva, la combinació d'aquests compromisos que maximitza el que és el benefici socioeconòmic i ecològic dels ecosistemes que tenim. En aquest sentit, i ara parlant d'aquests compromisos, Lídia, és a dir, els pescadors sovint es queixen de que se'ls hi posa el focus amb ells i se'ls limita o se'ls intenta condicionar la pesca. I és veritat que veient el que explicava ara la Marta, per exemple, en el transport marítim això no s'ha produït o sigui, no s'ha fet aquesta reducció o bé fins i tot a l'utilització de determinats combustibles o en el turisme. Ara perquè venim d'una pandèmia i els creuers han estat aturats, però abans de la pandèmia i probablement d'aquí uns mesos tornarem a veure un altre cop tota aquella anada i vinguda de turistes. Cal ampliar, de la situació actual, cal obrir la capacitat, les mires, no? És a dir, la capacitat de veure a on podem i a on hem d'incidir. Sí, però bé, sobretot el que hem d'incidir és a nivell governamental que redueixin els impactes que pateix el mar. És cert que, per exemple, nosaltres perquè treballem en l'àmbit pesquer, per tant, clar, estem més posades en aquest tema, però sabem i som conscients que hi ha moltíssims investigadors i moltíssima gent treballant, per exemple, el que comentaves del transport marítim, de canviar el combustible del transport marítim, reduir precisament aquest transport marítim que és exagerat i crec que aquest any ha tingut rècords i que el Mediterrani és un corredor de transport al·lucinant, d'aquest fet la necessitat de decréixer en el sentit també de fer una producció molt més local, de generar, de tenir una vida amb el menor impacte possible. Això hi ha molts àmbits en els quals hem de decréixer radicalment i hem de passar a reduir bàsicament el nostre consum de combustible en el nostre dia a dia. Però en aquest sentit sí, és evident, amb els pescadors el que passa que és una activitat que és fàcilment regulable i regular l'activitat pesquera és en el seu propi benefici. Quan un ecosistema, quan unes poblacions de peixos estan en bon estat de salut, els pescadors inverteixen menys temps, menys hores per anar a pescar aquesta espècie, una determinada espècie. En canvi, quan generalment hi ha espècies sobreexplotades on han d'invertir molt més temps, molt més esforç i després també hi ha una feina molt de comercialització a fer, no necessàriament capturar més vol dir obtenir majors beneficis. Vull dir que fins i tot en l'àmbit de la pesca, quan parlem de reduir l'activitat pesquera, no necessàriament significa reduir els beneficis econòmics de l'activitat pesquera, sinó més aviat a vegades sovint el que passa és totalment el contrari. Per tant, sí, per una banda el que hem d'aconseguir és decréixer l'impacte de moltíssimes activitats econòmiques que estan afectant actualment l'estat del Mediterrani i amb respecte a la pesca el que hem de fer bàsicament és aconseguir uns ecosistemes sostenibles, una pesca sostenible que ja estem en l'obligació legal des de fa molts anys i dècades d'aconseguir aquesta fita i també és una de les fites a l'objectiu de desenvolupament sostenible. Vull dir que bàsicament el que hem de fer és posar-nos a fer una gestió efectiva dels recursos. I hi ha un altre concepte que s'ha quedat damunt la taula i que no voldria acabar la conversa sense aprofundir i conèixer-el més, és el concepte plans d'adaptació al futur. És a dir, deixar que el mar, l'oceà, s'adapti i es prepari per allò que pugui venir i evidentment, reduir al màxim possible l'impacte d'allò que pugui venir. I torno a fer aquesta visió humana. I de sobte ve Glòria, que ningú se l'esperava i t'ho regira tot. Per tant, quan parlem de futur, realment sabem quin futur ens espera? Quin futur tindrem, Marta? És una bona pregunta. A veure, el futur no el sap ningú. El que sí que tenim algunes idees del que pot passar més freqüentment, el que pot passar menys freqüentment. I sí que tots els models climàtics i si mirem les freqüències de determinats fenòmens naturals, sí que veiem que, per exemple, glòries, aquests events extrems que nosaltres diem als científics, doncs sembla que van passant més sovint del que passaven abans. Llavors,
potser al futur sí que realment ens portarà més events extrems, ens portarà més events d'aquests events extrems. N'hi ha d'aquests a l'hivern, també n'hi ha a l'estiu, de grans onades de calor. I tot això, clar, suposa adaptar-nos i fer tenir aquesta visió proactiva del què pot passar i què pot anar malament, no? I si un any que va molt malament, que el recurs estigui en bones condicions. Doncs aquí està l'adaptació, voldria dir, ostres, aquest any ha anat malament, doncs mira, haurem de pescar menys. No? Llavors, l'any que ve haurem de pescar menys per deixar que el recurs es recuperi. Que un any ha anat molt bé, ostres, doncs mira, aquest any podem pescar una mica més perquè realment el recurs està una mica millor. És aquí, no?, l'adaptació de dir, també adaptar-se, potser posant alguns calarons a part per dir, en algun moment que vingui un problema així, que siguem capaços d'adaptar-nos. I altra cosa és la capacitat de resiliència i d'adaptació, però també de resiliència, Lídia, de la natura a determinades situacions extremes i fins i tot l'arribada d'espècies autòctones. Em venen al cap d'un parell o tres d'exemples, el que ha passat amb les nacres, per exemple, aquí a la Mediterrània, que han desaparegut en un any, en 9 mesos desapareixia el 80 el 90% de les nacres, o el que passa amb els coralls, que és veritat que s'ha intentat o s'ha posat limitar, i fins i tot fortes multes als corallers il·legals, però la situació del corall és la que és i és certament molt, molt preocupant, o la futura arribada d'espècies autòctones, si segueix l'escalfament del mar, de l'aigua del mar, que puguin, i que ja hi són a Turquia i a Grècia, i que poden rebassar aquesta frontera italiana, no? Per tant, això també és important tenir-ho present i treballar-hi en aquest sentit. Totalment, i és el que comentava la Marta, i el que hem dit és la necessitat de tindre ecosistemes resilients, justament perquè uns ecosistemes resilients, amb el major reservori possible de biodiversitat, podrà fer front més fàcilment a aquests canvis. I, de fet, el que es comentava també abans, el problema no està en el Glòria, que el Glòria sí que va tindre una afectació molt important en algunes praderes a Posidònia i sobretot al litoral, a la franja costanera d'infraestructures dures. El problema són les onades de calor. Les onades de calor marines poden afectar molt severament el coralligen, per exemple, i d'altres hàbitats essencials. Per tant, sí, hem d'anar en compte amb les espècies termòfiles, no només les al·lòctones, que tenen afectacions sobre el nostre ecosistema o espècies directament, sinó també totes aquelles espècies que sí que estan aquí, però que cada cop ens n'adonem que estan canviant. Les espècies que són d'ambients més càlids, doncs cada cop són més habituals trobar a la nostra costa. I d'aquí la importància un altre cop de les solucions basades en la natura, que bàsicament és una pesca sostenible, protegir el màxim d'espècies possibles, la creació de reserves marines ben gestionades, no volem aquelles que es creen reserves marines fins a aconseguir el 30% de l'objectiu, si és que aquestes no tenen un pla de gestió efectives, perquè recordem que també estem d'aniversari de la directiva Hàbitats. Es va aprovar fa 30 anys la directiva Hàbitats. Per tant, la xarxa Natura 2000, que és fruit d'aquesta directiva, encara ens trobem que molts espais de la xarxa Natura 2000 a casa nostra, però més enllà, continuen sense un pla de gestió. Vull dir que ja seria hora, potser, que les comencéssim a gestionar bé. Home, de fet, posats a gestionar, no sé si, i ja no només gestionar l'aigua, per entendre'ns, el mar, sinó gestionar aquesta franja de terra immediatament lligada al mar, que anomenem platja i primera línia de mar, i si voleu ens tirem uns quants metres en dintre, i gestionar també les aigües residuals i les aportacions de sorres, que cada vegada són menors, i tota aquesta qüestió que al final acaba desembocant al mar i que d'alguna manera ens posa en risc alguns ecosistemes molt preuats, el Delta de l'Ebre n'és un, per exemple, però també aquí a la Tordera en tenim, i els aiguamolls i tota aquesta situació, tota aquesta zona que al final acaba patint més del que hauria, no, Marta? Sí. Òbviament, aquesta visió ecosistèmica no acaba quan un surt a la platja. Això ha de ser un continu, no? Mar, òbviament, litoral, terra, incloent els rius, perquè fan de connectors, òbviament, de la terra i el mar. És tot un continu i això s'ha de reconèixer quan es fa gestió. Jo volia afegir el que deia la Lídia abans de les àrees marines protegides. Un concepte molt interessant que els científics ara hi estem donant molt èmfasis són els refugis climàtics.
que són aquelles zones o aquelles àrees que per les seves condicions físiques, oceanogràfiques, presenten uns escalfaments menors del que seria la mitja, no? D'una zona. Doncs aquestes àrees són àrees perfectes, són candidates perfectes per declarar-les àrees marines protegides o àrees d'algun tipus d'interès. I aquí faig referència a aquestes àrees que tu has dit, que s'han creat ara, que totes les àrees són benvingudes, òbviament, però el que nosaltres ens hem de preguntar són els criteris que s'utilitzen per crear les àrees. Realment, què ha motivat la creació d'aquestes àrees i què es protegeix, no? I clar, doncs, criteris com refugis, que siguin refugis climàtics, que siguin zones de reclutament, de reproducció, que tinguin hàbitats vulnerables. Tot això són criteris que fan que les àrees que es proposin i que es declarin siguin bones àrees i realment acabin contribuint al que nosaltres volem, que és la recuperació del sistema. Ara m'has fet riure perquè de vegades donem per fet que hi ha un criteri i no sempre hi ha un criteri. O en tot cas, n'hi ha un de criteri que no té per què ser el criteri, saps? Entenent que no només n'hi ha un, però que n'ha d'haver un que és prioritari. I en aquest sentit, sí és veritat que aquesta és una pregunta que no ens hem fet. Amb quin criteri s'han protegit determinades zones respecte a les altres, i a partir d'aquí debatre sobre aquest criteri. Jo crec que això és molt interessant i és una visió que hauria de ser no només periodística, sinó també social en aquest sentit. A veure, un criteri molt important és l'acceptació social. I aquest és també un criteri que, a part de totes les coses que hem dit la Lídia i jo, doncs la societat ha d'entendre que determinades zones s'han de protegir i ha de voler protegir-les i ha d'estar de la mà del legislador i del científic que les proposa. Però l'acceptació social no és garantia, crec jo, que una àrea marina protegida que es proposa sigui un èxit en un futur. Si allò que es protegeix no és el que realment contribuirà en el futur. Hi ha molt debat aquí. Doncs, escolta'm, si vols, avui el deixem aquí apuntat i entrem en una altra ocasió i que jo crec que és molt interessant. És a dir, jo crec que, de fet, ara, per acomiadar, recordava una dita que deia la meva àvia, que era andalusa, que deia del divide i venceràs, no? I es tracta de que ens han dividit les visions de la natura, l'hem compartimentat i en base a aquestes divisions, que no dic jo que hagi hagut mala fe, però en tot cas que s'ha produït, doncs al final aquí tothom fa la viu-viu, no? I el que proposeu és no dividamos, sumem-ho tot i a partir d'aquí, entre tots, treballem conjuntament i coordinadament per deixar que la natura ella mateixa es vagi recuperant amb una mínima intervenció humana. Jo crec que aquesta és la idea, si és així, jo crec que és la idea amb les que hem de quedar-nos avui i a partir d'aquí reescoltar això que hem estat explicant ara, és a dir, fer una segona escolta, evidentment amb aquesta idea ben clara. Jo us agraeixo molt, Marta Coll, Lídia Chaparro, que ens hagueu acompanyat avui i que ens hagueu permès començar a canviar la visió. Jo, a partir d'aquí, ja aquesta és una feina que s'ha d'anar fent dia a dia i setmana a setmana. Lídia, moltíssimes gràcies des de la Fundació ENC. Bona feina. Que vagi bé. A reveure. Marta Coll, des de l'Institut de Ciències del Mar, des de l'ICM també, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i bona feina. A vosaltres, gràcies. És evident que amb una conversa no canviarem la visió de tota una societat, però també és evident que podem començar a tenir pistes per, en el nostre dia a dia i a poc, o de manera ràpida, començar a canviar aquesta manera de veure el món i aquesta manera d'interactuar amb la natura.